Una bona preparació física per fer castells requereix una planificació prèvia. Cal tenir uns objectius clars i unes rutines ben marcades durant la temporada per obtenir-ne els fruits. Amb en Quim Royes volem reflexionar sobre la preparació física durant la temporada i donar-vos alguns consells d'exercicis per fer-ho així. Quim, benvingut. Hola, què tal? A veure, tots els castellers tenen necessitat de fer preparació física? Totes les persones tenen necessitat de fer preparació física. Vull dir, no... La preparació física és activitat física i som persones que ens belluguem. Només per caminar caldria fer preparació física, perquè en el fons és activitat. Tots els castellers tenen necessitat, sí. Evidentment, hi haurà uns que tenen per necessitat, per les seves construccions, necessitaran més i uns altres menys per implicació, també. Analitzem el què de... els components del castell. La canalla. La canalla, estem parlant de dosos per amunt, no? Dosos aixecador d'enxaneta. Per mi són els superatletes. Són nanos, o nens i nenes, que de petit ja són superdotats. Fixeu-vos, les estructures dels nens i nenes que pugen als castells ja són nanos que són superatletes, que l'únic que fem és, amb els anys, amb el sedentarisme i amb tot el tema de les xarxes i això, els anem espatllant. Per tant, cal preparació física? Jo crec que no. Cal estimular-los al màxim, que aprenguin. Però penso que no és la funció d'una colla castellera. Això és funció potser més de l'escola que no pas de la colla. Veus assajos de canalla que veus que hi ha mancances i que es corregeixen en molt poc temps. Si mirem ara, fem una retrospectiva de 3 anys enrere, quan just ens va bé el tema de la pandèmia, tornem a la temporada passada al món de les diades castelleres, i tothom va analitzar que possiblement el rendiment de les colles castelleres no venia condicionat per la canalla. I es va demostrar que no. Es van demostrar que els nanos i els nenes es van adaptar superràpid a les diades castelleres i el rendiment va ser màxim. Per tant, cal? Crec que no. Aleshores, si anem al castellers de tronc, aquí sí. Aquí, amb el castellers de tronc, ho tenim fàcil. Per què? Perquè el castellers de tronc, en el fons, són gent molt implicada. El 99% dels castellers que pugen al tronc són gent que està molt motivada, molt implicada i que se li pot fer un programa de preparació que segurament te l'aplicaran del peu de la lletra. Però després ja anem al peu de la pinya, on és la base. Aquí hi ha una sèrie de castellers que sí que estan implicats, normalment són els part del central, nucli del castell, més els primers cordons, són gent molt implicada, molt motivada, però part fonamental també del castell són a partir del segon i tercer cordó. I cal preparació física. Tornem a rebobinar el per què de la preparació física, que és el tema de la prevenció de lesions. Quan cau un castell no cau damunt de castells de tronc, també cau damunt de castells de tronc, però cau damunt de la pinya. I això provoca lesions. Si tens una millor preparació física, evidentment, tindràs un menys risc de patir lesions. Doncs anem per feina. Quins exercicis cal treballar un casteller o castellera dins una temporada castellera? Quin tipus d'exercicis i com treballar-ho? El tipus d'exercicis hem d'anar que han de ser exercicis funcionals. És a dir, que realment recreïn al màxim la pràctica de l'activitat castellera. Si tu et poses a fer un pres en banca, un pres en banca és un exercici que et poses estirat en un banc, fas arribar una barra al pit i l'aixeques amunt. Aportar directament una transferència de millora el rendiment amb un casteller, no té un rendiment directe. Però veurem després que hi ha una sèrie d'exercicis que sí que poden tenir una línia directa i que puguin tenir una transferència a la millora del rendiment i la prevenció del casteller. Què vol dir això? També hi ha un concepte que hem de dir molt clar, que els exercicis només és millor. Només difícil és millor, només intensitat és millor. Cada persona és un món. Tornem al principi de la individualitat. Persona amb una intensitat concreta excessiva pots provocar una lesió. Exercicis molt difícils amb gent amb problemes de coordinació, coordinació motriu, també els pot generar lesions. Per tant, hem de dir molt clar amb qui estem treballant. Però clar, estem parlant de 500 companyes de colla, fer la preparació física amb 500 companyes de colla individualitzada és molt complex. Correcte. Exercicis d'escalfament. Tot i que en parlarem una mica més en detall més endavant, fes-nos una mica d'introducció. Com haurien de ser aquest escalfament casteller? Sé que l'escalfament parlem en propers episodis, però, per exemple, avui en dia hi ha una sèrie d'exercicis que es diuen metabòlics, que són pràcticament exercicis que faries en una sala fitness, però que s'executen de forma molt
amb molt poc rang de moviment i amb molt poca intensitat, però es fan molt freqüentment. Això què vol dir? Que s'executa durant 20 o 30 segons per activar tots els teixits musculars i a nivell articular i començar a activar el sistema cardiovascular. Exercicis que es poden fer en diferents tipus de material, però bueno, normalment els metabòlics s'executen normalment sense material. Perfecte. Exercicis de tonificació. Correcte. Tren superior, tren inferior. Tema metabòlics, introduïm, per exemple, metabòlics per escalfar, que són, per exemple, un squat dinàmic, un jumpings, que és obrir i tancar cames, squats rotacionals, que és sentadilla amb petits girs de maluc, climbers, que és posar les mans a terra i fa executar moviments d'elevació de genolls, skipping, elevació de genolls també amb situació estàtica, burpees, el famós burpee, que és pràcticament estàs dret, poses les mans a terra, extensió de cames i tornes a posar dret. Són exercicis metabòlics que el que fan és preparar-te amb el tema de tonificació. Si entrem amb el tema de tren inferior i tren superior, exercicis de tren superior, a veure, podem posar receptes. No sóc partidari de receptes, perquè a internet està ple de receptes, però que no lliguen i moltes no tenen cap vinculació amb el món casteller. Exercicis de tren superior, per exemple, podríem posar un clar exercici, que podria ser un squat, que és, senzillament, et poses de peu, agafes una goma, el tensor va cap a un costat i efectues sentadilles, tens la goma i efectues una sentadeta i tornes a la posició. Amb això, si us fixeu, té una transferència directa amb el món del castell, perquè el casteller actualment sempre ha d'estar recol·locant-se. Estàs treballant quàdriceps i a més estàs recol·locant tot el cos constantment i la tensió de la goma et provoca el desequilibri. Un push-up, també per un altre exercici, podria ser un push-up amb split, que és una cama davant, l'altra cama darrere, fent una petita sentadeta i aixecar el braç dalt. Quina posició és més bàsica? Pues un dau. Un dau és dels dos mans col·locats aquí, i fas una acció concèntrica i excèntrica, tot i que l'exercici del casteller no és ni concèntric ni excèntric, sinó isomètric, però bueno, millores la tonificació. També podríem fer un squat o un lunge enrere, amb la barra a l'esquena, fer un desplaçament de genoll enrere i tornar-se a col·locar. Exercicis que de tren super, seguim en tren inferior, perdó. Exercicis de, com per exemple la CC. La CC és un exercici que el que fas és recolzar les dues mans a la paret i fer com una sentadeta, desplaçant els dos genolls endavant i tornar-te a recolcar. Té una semblança amb el casteller? Doncs sí, per exemple, en una posició de dos, quan el desplaçament d'endavant i enrere, del moviment propi castell, et genera un desplaçament. També hi ha la frontissa, que és un exercici molt senzill, que és agafar una pesa, posar-te de genolls, desplaçar el moviment endavant i tot el cos tira enrere amb un treball excèntric de quàdriceps. Un split bulgar, que és posar un peu amb un seient, amb un suport, i efectuar una sentadeta amb un pes o sense pes i tonificar molt més el quàdriceps. I un que sé que agrada molt al món casteller, que és el pes mort, que és agafar una barra, pràcticament, i amb una acció de glutis, aixecar el glutis, vale? Aixecar, perdó, la pesa. Estem parlant, i abans pot ser com és l'error, i tren inferior. Si passem a tren superior, hi ha els push-ups, per exemple, amb petita sentadeta, que és un exercici que és molt bàsic, però també et permet millorar l'estat físic dels tipus de trapeci, dorsal, deltoide. El pres amb X, que és pràcticament estàs de peu, la barra aquí, i col·loques, aixeques la mancuerna, aixeques la cama, i provoques una creu. Estàs provocant una tonificació i, a més, un desequilibri constant. Exercici com pres de disc agenollat. Vale? Estiguen molt importants els treballs agenollats, una cama davant, una cama darrere, i fas baixar el pres, la barra, el pes que tinguis, i aixecar la dalt. Fixeu-vos que estem treballant tot el que és faixa de cintura escapular. Un altre podria ser, també el mateix, molt semblant, aixecar un disc i anar a seure. Són exercicis que intenten simular al màxim la posició de qualsevol casteller. També podem utilitzar altres tipus de materials, que també ens ajudaran, com per exemple el TRX. El TRX és un treball de suspensió, que és dues cintes que pengen del sostre, els agafes, i amb això pots efectuar diferents exercicis amb certa inestabilitat d'espatlla. Per exemple, un push-up, flexions amb el TRX, un rem, agafes, vés a seure, puges, també treballes tots els dorsals, l'arquer que li diuen, no? Que estàs de genoll a terra, aquest seria un tipus de treball amb un altre tipus de material, que seria amb gomes, amb calistènics, vale? Que és una acció de flexió i extensió de braç.
I després un pres contralateral, que estàs de genolls a terra, un genoll a terra, l'altre agafes la goma, l'extens a dalt i tornes a baixar. Aquests són els exercicis, és una recepta que no és òptima, perquè és el que he comentat, s'hauria d'analitzar les necessitats de cada component del castell, de cada situació. Ho he generalitzat. Això ho podien fer tots els castellers, però clar, evidentment, cada estructura castellera necessitarem incidir més en certes estructures musculars que no pas en altres. Correcte, una cosa que en una altra. Vam parlar de la importància del core en un vídeo anterior. Ens ho recordes una miqueta quins eren aquells exercicis específicament per treballar el core? Sí. El core tens l'avantatge, que és el que vaig comentar en anteriors episodis, que és el control de l'estabilitat dinàmica del moviment. És a dir, el casteller, pràcticament tot el control del castell el té a nivell del nucli. Exercicis bàsics, com per exemple planxes, en posició prono, aporten amb un nivell inicial, és a dir, si hi ha un dèficit muscular, són els exercicis més bàsics. Però si el mateix exercici, el que fem és, de colze a terra, apoyem les dues mans al davant i estem paral·lels a terra, aquí hi ha un petit desequilibri i estem transferint molt més al que seria l'estructura casteller. Altres exercicis com el hollow block, o que és, estàs estirat a terra, cames una miqueta aixecades, els braços aixecats, que podem posar pes o no, intentar aguantar el màxim de pes. Fixeu-se, són treballs isomètrics amb cert desequilibri que tenen incidència directa amb l'estructura castellera. Incidir també, sobretot, amb el tema del glutis, sobretot els treballs laterals, no? Treballs de planxes laterals, molt important. El famós hip thrust, que s'ha posat molt de moda, però que realment es pot fer de forma molt més senzilla i menys complexa. Després també uns exercicis que és el pres flotant, que és posar els dos peus a la paret, en posició prono, vale? Amb mans recolzades a terra, dos peus a la paret, i intentar controlar el cos, és a dir, tot el que és l'estructura del cos, sense que, evidentment, sense caure. A més, hi pots incorporar mobilitat, pots fer flexió de cames i anar fent canvis. Vale? El sit-up en goma, com a part posterior, que seria un moviment, estem seguint el malinga del calistènic o de gomes, les elàstiques, i també, per exemple, una flexió lateral amb goma. O sigui, estic de genolls a terra, tinc la goma a dalt, i provoco una tensió i una flexió. Un treball concèntric i excèntric, en aquest cas del treball de core. Important, sí, també hem de tenir en compte que aquest exercici és a part de tonificar, el que fan és educar, és a dir, saber-te equilibrar dinàmicament, que és l'objectiu, realment, del core, tonificar i reeducar. Correcte. Ara sabem el tipus d'exercicis, però sempre igual? No. A veure, crec que en altres episodis en parlarem, però la planificació d'una temporada castellera, ja he comentat, va lligada a la planificació de la preparació física. Evidentment, si posem l'exemple d'un atleta. Un atleta no durant tota la temporada fa el mateix. Si fas el mateix, tindràs el mateix resultat. Si fas coses diferents, el resultat varia. Un atleta comença a treballar fent un període fonamental, que normalment es fa un treball de càrrega genèrica, passa un període específic, els nivells de treball són superiors, i el treball precompetitiu redueixes la càrrega i el treball competitiu, pràcticament, la càrrega és bastant baixa. Com ho faríem amb un casteller? Bueno, hi ha una sèrie de treballs que serien, per exemple, el treball general. Jo ho faria és incidir fora de temporada castellera, incidir sobretot en el tema aeròbic, perquè és el que realment es pot treballar en col·lectiu fora de l'àmbit casteller, fugir una miqueta de la zona castellera, perquè quan acabem tots la temporada castellera els castells no tens massa ganes de veure'ls, veritat. Acabes cansat, acabes esgotat, si tal temporada ha anat bé o no ha anat bé, bueno, tens ganes d'oblidar una miqueta. Entrem amb el tema aeròbic. Això crea colla i genera una millora. Quan anem apropant la temporada, començarem treballs d'autocàrrega. Autocàrrega, què vol dir? Treballs d'exercicis, que són molt perfil el que us he explicat, però molta repetició, que és un treball de força resistència. A mesura que anem entrant amb assajos, si anem amb assajos, començar a introduir els treballs específics, que sí que tenen incidència directa amb el casteller, però que no són d'altes càrregues, siguin treballant força resistència. Estem apropant a la temporada alta, estem arribant al mes de juny, començar a incidir amb el treball de força màxima,
tot i que serà complexa treballar en força màxima amb aquest tipus d'exercici, però es pot treballar. I quan ja estem a prop de temporada important, exercici de temporada, diguéssim, d'aquelles que has de treure els castells, els coets que li diuen, allí començar a treballar força potència. Això són, es podia estructurar, eh? Podem anar amunt o avall, però penso que l'estructura o la dinàmica de planificació hauria de ser aquesta. Tot va lligat també a les diades, perquè a vegades hi ha diades pel mig que també són molt exigents i que requereixen que la càrrega d'aquella setmana del casteller no sigui excessiva. Correcte, no? Tot aquest exercici, regular-lo no, just abans de la diada, no? Exacte. Molt bé. Quins creus que són els errors més comuns que es fan a moda en aquesta planificació, en aquesta voluntat d'estar superpreparats per aquestes diades que comentàvem, no? Punta. Quins són els errors que es cometen? Jo crec que això en parlem en episodis posteriors, que és el tema de la recuperació. Errors comuns que es fan i molt. Per exemple, hi ha colles que actuen, o que assagen, perdoneu, assagen els divendres. Doncs aquell dia anaven a fer un treball de tonificació de força màxima. Evidentment, aquell dia has d'intentar fer un treball, pots fer un treball aeròbic, pots fer un tipus de treball que no incideixi directament en el rendiment. Pots treballar dos dies abans, evidentment, pots fer-ho, però no el mateix dia que saps que aquell dia assaig tindràs una exigència màxima. Aquest és un dels errors. Altres errors que es cometen, com per exemple és, a nivell de preparació o de planificació de colla, és anar al límit fins dos dies abans d'una diada important. És un error que es comet, i es comet moltíssim. Però s'entén perquè la concentració de castellers habitualment són dos dies abans d'una diada important. Aconsegueixes congregar tanta gent dos dies abans. Però no hauria de ser així, hauria de ser com a mínim cinc dies abans. Per què? Perquè la gent tingui temps de compensar el treball efectuat al pati d'assaig. Correcte. Doncs moltes gràcies, Quim, per els teus consells i les recomanacions. Recordeu que aquest forma part d'una sèrie de vídeos sobre preparació física i castells que podeu recuperar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.